Balears l'aplicació mòbil Radar Covid, una app enfocada a rastrejar els possibles contagis entre la població. Però ho ha anunciat la Secretaria d'Estat al seu compte de Twitter. Amb les illes ja són 7 les comunitats on funciona l'aplicació. Radar Covid serveix per conèixer com es mou el coronavirus dins del territori. Ofereix informació instantània si l'usuari ha estat en contacte amb qualque positiu. Diuen que com més gent en faci ús, més útil serà per a les autoritats sanitàries.